Y Mallorca en particular era más Mallorca. Eran más las costumbres de aquí y no había tanto consumismo. La gente como que reutilizaba más. Pero después vino una época, la influencia norteamericana a Mallorca, los programas, las películas, como que se dio una expansión del consumismo. La societat evoluciona a un ritme vertiginós. Sabeu que actualment consumim un 30% més d'energia que en el segle passat? Vivim en una societat en què sembla que allò que som és allò que consumim. Alimentar aquest consum excessiu es posa en perill al planeta, però també a nosaltres mateixos. Ja que tot i els avanços tecnològics continua incrementant el nombre de problemes socials, per què no prenen consciència i comencem a reciclar els nostres valors? Teníem pensat obrir un puesto per donar feina a persones pobres, en necessitats, i no sabien com començar. Si recollim mobles, els reparam i els tornem a vendre, però lògicament això ha de ser un negoci que ha de funcionar. Bueno, pues si a aquesta gent els podem donar unes determinades ajudes econòmiques, combinant les dues coses, i aquí neix una miqueta primeres passes filosòfiques de deixar-les. Les nostres decisions marquen el futur. Apostar pel reciclatge és permetre una nova vida i creure que tots tenim dret a ella.